Agafar el cotxe i deixar-ho tot enrere per començar una nova vida en un poble lluny de tot el que t'ha envoltat fins ara. Aquesta no és una decisió fàcil, però és la decisió de la protagonista del risc més gran, la Júlia, qui viatjarà fins a Prat de Comte amb la intenció de renéixer i prendre les regnes de la seva vida. Presentarem El risc més gran. És una novel·la també que parla de com afrontar una separació o com es viu després d'una separació, una ruptura amorosa, i com la protagonista tira endavant i canvia d'aires. En aquest cas és una noia que es diu Júlia, que se'n va viure en un poblet molt petit i allà, comença una nova vida, amb noves rutines, nova gent, i és tot el seu procés d'adaptació i com també com els sentiments estan més a flor de pell que mai, perquè va sortint de tot. Aquest és l'argument del risc més gran, primera novel·la de la periodista terrassenca Laura Pinyol, qui explica un viatge de fugida mentre retrata unes pors i unes vicissituds vitals en les quals gairebé tots ens hi podem sentir reflectits. Laura Pinyol presentarà la novel·la al Tarambana aquest dissabte 16 de març a les 12 del migdia de la mà de la periodista Clara Martínez, dins dels cicles de vermuts literaris de l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana.